Sí, va ser un discurs que va buscar referir-se a Catalunya de manera amable i en gran part ho va aconseguir perquè va fer una defensa de la llengua catalana que és inhabitual, és poc freqüent, gairebé inèdita, en el que han estat els representants de l'Estat en molts anys. I per tant, des d'aquest punt de vista, va ser un títol d'agrair que vulgui referir-se a la identitat nacional catalana, interlingüística en particular, d'una manera amable i en consideració com ho va fer. És evident que tanmateix va aprofitar el discurs per d'alguna forma respondre a la moció que l'Ajuntament de Girona va aprovar per la ciutat de Princesa de Girona i em semblava, vaja, tenen la llibertat de fer-ho i no li discutiré jo la llibertat, al contrari. Però crec que el missatge que enviava la moció era que si es vol utilitzar el nom d'un títol que té el nom d'una ciutat, que és rellevant saber quina opinió té aquesta ciutat en relació a això. Cadascú és lliure després de seguir o no els consells. Va considerar oportú fer una referència molt explícita i respecto, però crec que no va ser encertat des d'aquest punt de vista. La fotografia del príncep Lorenzès no hi ha sigut mai, no hi ha cap mandat que ens obligui a tenir-lo. La fotografia del rei no hi era, hi havia un retrat, hi havia un oli, que l'hem tret perquè, òbviament, el rei antic ja no ho és, i aquests quadres han anat a l'arxiu municipal, que és on pertoca conservar-los, i no hem previst de col·locar cap oli ni cap retrat dels nous reis. Em sembla que aquest és un debat extemporani, que ja no toca, no hi ha cap consens en fer-ho així, i farien bé aquells que pretenen alimentar especialment polèmiques de respectar el que és la decisió de les ciutats i dels municipis de Catalunya. Ens trobem una persecució permanent dels poders de l'Estat amb la llengua catalana. Cada dia ens trobem una persecució a les decisions que prenen els ajuntaments de dir-se una entitat perfectament legal com Espanya. Això no pot ser. En tot cas, que l'Estat s'hauria de replantejar quina actitud té en relació als ajuntaments i potser trobaria els motius que explicarien per què un ajuntament sentir-se convidat o no a penjar segons quins horaris. Mentre jo vaig ser present, el sopar no s'aprovava en cap cas, ni directe ni indirectament. Va ser un sopar molt cortès, molt correcte. Va ser profitós perquè hi havia el fundador de Wikipedia, per exemple, i això va propiciar un diàleg molt interessant des d'aquest punt de vista, un intercanvi d'opinions interessant, però directament, mentre jo vaig ser el possible, se m'ha parlat en cap moment. Si al llarg de la nit es va parlar, jo ho desconec.